Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. El meu nom és Joan Sánchez, sóc economista de professió. Vaig néixer a València, en realitat, encara que sóc de Benigànim, allò formalment que et posen un lloc a l'altre, però bueno, vaig néixer a València i he viscut tota la meva vida a Benigànim, a la Vall d'Albaida. Joan, moltíssimes gràcies per haver vingut i haver respost a la crida del nostre programa. A vosaltres. M'ha semblat interessant això que dius de realment he nascut a València, que és una cosa que no sabia, però en qualsevol cas, diguem, de l'inici de la teva biografia m'ha sorprès llegint el llibre, no?, que arriba un moment en què ens contes la teva vida. O sigui, sí. Jo ja te coneixia, òbviament, de la facultat i de més coses, però diguem que ahir expliques un poc, suposa que seria la teva presa de consciència, pot ser, no? Sí, en el llibre hi ha diversos moments on he volgut donar, diguem, aquest toc, una miqueta d'això, el que tu deies, biogràfic, no? També en el sentit de mostrar proximitat, no?, al lector i empatia en certes situacions, no? Jo també he viscut, doncs, tot el que hem patit amb la crisi econòmica, també m'he plantejat el meu futur, tampoc he sabut què fer en el meu treball, etc. I, per tant, el llibre també, en algunes parts, tot i que, en el, jo diria que com a mínim el 90% del llibre és, diguem, assaig, més purament, però sí que és veritat que hi ha altres parts que són més biogràfiques, però que ja dic, aprofite un poc per a connectar amb el lector en aquests espais i també contar un poc el per què arribo jo a esta proposta, que era una cosa que m'interessava. Òbviament, per arribar a esta proposta, que per si algú encara no s'ha assabentat, és la de la jornada laboral de 4 dies, que acabes de treure un llibre molt interessant de llegir. Per arribar a esta proposta, òbviament, abans has de fer un recorregut. Parlem d'aquest xic de Benigànim i, sobretot, de com un xocón, suposa que normal, del seu poble, acaba primer en la Facultat d'Economia estudiant i després, doncs... Bé, doncs, jo la veritat és que les meves, diguem, primeres memòries, diguem, no sé si polítiques o com dir-li, que recorde són les eleccions autonòmiques de 2015. Aproximadament, jo recordo que estava a l'institut i recordo que allà va ser el primer moment on d'alguna manera comencé com, no sé, a sentir una certa inquietud, no?, per voler participar en la vida política, no? En un primer moment allà a Benigànim, que és on ja dic que he viscut tota la meva vida i on m'he criat, doncs comencem a... Bueno, jo en un primer moment, en l'època dels blogs, començo a escriure un blog que se deia El Mirador Valencià, que té certa rodada en el seu moment. Jo començo escrivint, de fet, això, prèviament a 2015, sobre les... no sé si 2015 o 2007, o... És que ara 2007, mateixa... 2007, segurament. Ara m'estic... Si és l'institut, és 2007. Sí, correcte, clar, estem parlant 2007, que el 2015 en el segon, doncs m'he ratllat jo, perdoneu. Doncs, efectivament, 2007, que recorde que era el primer compromís pel País Valencià que estava Esquerra Unida, etcètera, tot allò del 2007. I jo començo a escriure una sèrie d'articles i tal, com, diguem, un poc manifestant la meva opinió al respecte i un poc buscant, doncs, era, ja dic, l'època aquesta dels blogs, etcètera. I, bueno, comencem a fer cosetes al poble, obrim un diari digital que se diu Benigànim Digital, jo i un altre company, i comencem a fer coses i, pues, a moure'ns en aquests espais, no? I d'ahir un poc va sorgint un poc la motivació política. A partir d'ahir, doncs, evidentment, la meva trajectòria vital i familiar i emocional està marcada per la crisi econòmica de 2007-2008. El llibre ho conte, no? Doncs, jo familiarment visc com a mon pare, que portava 35 anys treballant en el sector tèxtil a Albaida, una fàbrica d'Albaida, l'acomiadem de la nit al matí, sense pràcticament explicacions. El sector viu un moment molt complicat, al mateix temps que mon pare, molta altra gent dels pobles del voltant també va sofrir situacions similars. Eren situacions dramàtiques perquè eren persones amb una, o són persones amb una edat ja relativament avançada, que els faltaven pocs anys per a jubilar-se i que es veuen pràcticament en el carrer sense saber què fer, no?
tot això juntar amb una certa, doncs, això, inquietud política per canviar les coses i en general incidir sobre la vida pública, doncs fa que d'alguna manera jo acabe per raons diverses, doncs, enfocant-me en l'àmbit de l'economia. Jo crec que també ha influït un poc, doncs, per professors de l'institut, pel que havia viscut. Jo abans vaig tindre una espècie d'any, això que diuen un any tonto, en el qual quan vaig acabar l'educació secundària obligatòria, l'ESO, vaig estar un any fent un cicle formatiu administratiu, m'ha pegat per ahir, vaig tindre aquesta desconnexió en aquest moment. I, bueno, això em va servir, la veritat, un any d'aquestos, ja dic tonto, però que em va servir per a saber una miqueta el que volia i vaig veure que sí que m'agradava el que feia. No m'agradava l'enfocament que es donava, diguem, enfocat a l'empresa, però sí que m'interessava l'economia com a política pública en general. I a partir d'ahir vaig tornar al batxillerat i vaig posar les piles molt i ja sabia el que volia fer. I jo crec que vaig fer un poc el vincle entre buscar un àmbit on jo poguera aportar, un àmbit transformador, un àmbit on haver tingut una bona experiència, entre cometes, també a l'institut. I a partir d'ahir comencé a entrar en... entré en la facultat i comença també una nova etapa que també, doncs, és molt prolífica, diguem, en termes d'aprenentatges polítics, personals, etc., i que, òbviament, m'acaba també formant com a persona, no? Però en este cas jo crec que també la qüestió del laboral i del treball, que era una qüestió que jo realment mai al llarg de la meva trajectòria, abans d'arribar a treballar a la Generalitat, m'havia interessat especialment, és a dir, simplement perquè el llibre ho conta també un poc això, no? Que jo veia, diguem, aquest espai de les polítiques d'ocupació del treball com una espècie d'espai on era molt difícil construir alternatives. Estem parlant al final del menjar de la gent, de persones en situació d'atur. És molt complicat ficar-se ahir, no? I aleshores era un espai que realment a mi no m'havia interessat mai, però amb el que sí que vaig tindre, crec, la virtut de connectar ben prompte, no? Perquè, ja dic, per totes les vivències personals que havia tingut a casa, no? Per exemple, jo recordo un dia que, bueno, no sé, portava 2 o 3 anys treballant al Servei València d'Ocupació, doncs va vindre mon pare a València, li vaig ensenyar el despatx i tal, i mon pare em va dir, ostres, si havia vingut jo i estava així jo a l'entrar, que no me feien ni cas, a veure quines ajudes me podien donar, no sé què, i ara tu estàs dalt, no? I era com... tenia un cert sentit, no? I al final jo tenia també molt la imatge de quan jo anava a visitar, per exemple, el meu pare, que treballava en una fàbrica d'aquestes sense finestres, amb un soroll estrepitós, no? I jo anava amb tota la il·lusió a veure què es feia allí. Doncs clar, tinc aquesta imatge també, no? De, no sé, com un poc l'anacronisme, no? D'estar en una societat moderna avançada i que n'hi hagi gent que estigui tancada, doncs, tantes hores com ho estava el meu pare en aquestes fàbriques i en aquestes empreses, i que moltes vegades inclús considerem treballs desitjables i de qualitat, no? Per tant, doncs, vaig connectar ahí una miqueta i bé, més o menys s'ha anat donant el cercle virtuós i per allò dels atzars de la vida, doncs, acabat en esta proposta i escrivint aquest llibre. Anem a iniciar-se, sens dubte, en la proposta. Abans, com que jo tinc l'avantatge de que ja t'he connectat fa uns quants anys, parlaves, no, de les trajectòries vitals en la universitat. Esta és la teua primera proposta, diguem, el teu primer assaig econòmic que escrius, el primer assaig de divulgació i això, però abans sí que hi havia un experiment, que era aquella revista d'Economia 21, uh-huh, on segurament no sigueix la teva primera experiència també escrivint a banda del Benigànim Digital. Sí, sí, efectivament, és a dir, en l'etapa universitària, doncs, un grup de joves inquiets, que jo crec que vam tindre moltíssima sort de coincidir en un mateix moment i en un mateix espai, és d'aquelles coses que es donen, i doncs crec que va estar molt bé i va ser una experiència on tots van créixer molt i on la facultat també va créixer, perquè va tindre l'oportunitat de desenvolupar, doncs, això, una revista econòmica feta per els propis estudiants d'economia, que plantejava propostes alternatives, que intentava, de més, canviar les coses. Recordo que van fer un manifest que van signar diferents professors de la facultat, etc., per a demanar major pluralisme. Vam organitzar diversos congressos. Evidentment, és una etapa de creixement molt gran. També jo vaig estar, no sé si, crec que van ser un 3 anys, si no recordo malament, com a vicedegà d'estudiants a la Facultat d'Economia. Vaig treballar també en diferents equips, per exemple, en l'actual conseller d'Hisenda, en Vicent Soler, també. I doncs, va ser una etapa de creixement molt gran, no? I efectivament, doncs, algunes de les primeres, probablement, diguem, articles, no?, o d'alguna manera més sòlids, doncs, probablement van néixer en Economia 21. Després també vaig començar a col·laborar amb la Fundació Nexe, i també també tinc una llista llarga d'articles, també una miqueta
doncs això, gràcies a l'oportunitat que se'm va donar, i a partir d'ahir vaig començar a rodar, no? Però efectivament, Economia 21 va ser un projecte molt, molt engrescador, que és una llàstima que no hagi tingut continuïtat. Jo crec que en aquest sentit la universitat i la facultat tindrien que promoure aquest tipus d'iniciatives. Però bé, ja dic, va ser una conjunció d'un moment, una coincidència de persones en un espai en un moment determinat, i la veritat és que ho vam gaudir molt. També és el que tenen diguem, les iniciatives que naixen de la base en base al voluntarisme en època estudiantil, etc. Si no m'equivoquem, malament dura dos números. Crec que van ser més, perquè després el que vam fer era... Teníem una web i allà també es va... Perquè inicialment van començar en un format escrit, el que passa és que el format escrit tenia un cost molt elevat, que la facultat ens va ajudar en tot moment, i en això estàvem molt agraïts, però al final allò més funcional, no, va passar a ser la web, no? I sí que és veritat que com teníem una vocació també de certa profunditat, no, i al final tots estàvem estudiant, tampoc podies dedicar molt de temps, no? I també eren persones en diferents etapes, diguem, de la carrera, etcètera, no? I això, no? I és veritat que després la continuïtat, doncs, va ser limitada, no? Perquè tots estàvem també en moltes coses, ja, doncs, algunes persones van anar a altres universitats, etcètera, etcètera, i cadascú ja va anar una miqueta cap a un lloc, però sí. De tota manera, alguna de la gent que signava articles allà ha aparegut per este programa, o sigui, sí. El que dius abans de la gent que s'ajunta. Bé, parlem ja, sí, de, sobretot la teva tasca al Labora. Tu formes part de l'equip d'Enric Nomdedeu, i diguem que, òbviament, aquest treball és totalment independent a la teva tasca, diguem, en l'administració de la Generalitat Valenciana, però sí que és veritat que, òbviament, és un projecte que naix i que, vaja, que també és veritat que el Labora s'ha involucrat en el projecte. Sí, sí, totalment. És a dir, així jo crec que parlem una vegada més, no, d'una coincidència, diguem, d'interessos i d'espais i de possibilitats, no? D'això jo en parlo una miqueta també al final, no? Sobretot he fet com una espècie de pile on, diguem, separe una miqueta la part eixa, no? La necessitat també de contar com s'havia arribat a la proposta dins del sí també del Servei Valencià d'Ocupació. I bé, i aquesta proposta naix bàsicament per una raó, no? Jo ho dic molt clarament al llibre, no? Aquesta proposta no seria possible sense l'espai que a mi se m'ha donat, en aquest cas per part del secretari autonòmic d'ocupació, per Enric Nomdedeu, per a realment fer recerca sobre polítiques d'ocupació i plantejar alternatives diferents a les que ja s'acostumaven a fer. I jo això ho poso en valor al llibre i ho dic sempre perquè crec que no és allò més habitual, no? I jo ho veig directament que estic en l'administració, no? Malauradament, doncs moltes vegades allò de pensar no s'estila massa, i dedicar temps i recursos a investigar, a llegir el que s'està fent pel món, etcètera, doncs no sempre sembla que sigui una tasca productiva, sobretot en l'agenda política, mediàtica, etcètera, que funciona molt ràpid. I, per tant, aquest llibre, doncs, és un poc el reflex, jo crec, que de la feina i la vocació que tant Enric com jo hem desenvolupat en la Secretaria Autonòmica d'Ocupació, no? Vaig a començar per una de les últimes preguntes que tinc així apuntades, ja que treus el tema, i és per què Labora ha invertit tant en això? Bé, jo dic, a veure, clar, depèn de què definixes invertir, no? Jo crec que hem invertit esforços, no? De moment hem invertit esforços. Que és una inversió. No? Efectivament, hem invertit esforços i capital polític, si se li vol dir així, no? Nosaltres, bé, comencem a treballar en la Secretaria Autonòmica d'Ocupació. Enric s'incorpora, si no recorde mal, en agost del 2016, quan es crea la Secretaria Autonòmica d'Ocupació, i jo m'incorporo una miqueta més tard. Nosaltres no ens coneixíem, no érem el típic cas de persona que arribava de la maneta allà. De fet, jo recordo els meus primers dies a la Secretaria Autonòmica d'Ocupació, que tots em preguntaven, ah, bueno, tu seràs de Castelló i tal, i no sé què, perquè l'habitual és, pues, que el polític de turno se duga al seu amigatge del poble o al seu conegut, no? En el nostre cas no ens coneixíem, vam arribar per diferents recomanacions en aquest aspecte, i Enric tenia molt clar que buscava una persona que tinguera, diguem, coneixement sobre economia i que poguera aportar, diguem, valor en aquest aspecte, no? I a partir d'ahí comencem a treballar. Clar, què ens trobem en un primer moment? Doncs ens trobem en un Servei Valencià d'Ocupació, no? Aleshores, Servef, el nom este ignominiós, que és una de les coses que m'ha aconseguit erradicar de la pantalla, no? Encara que siga purament anecdòtic, perquè al final el canvi de nom també simbolitza molt més enllà una qüestió purament estètica, sinó que hem canviat el fons i l'estructura del Servei Valencià d'Ocupació, o almenys estem intentant fer-ho, no? Ens trobem davant d'això, davant d'una institució com el Servei Valencià d'Ocupació, amb una opinió bastant negativa per part de la ciutadania. La marca Servef estava molt devaluada, molts anys
un servei deixat de la mà per part de la Generalitat, que no havia sigut capaç d'executar fons públics, com per exemple la garantia juvenil, etc. I ens trobem doncs, a les acaballes de la crisi, bueno, ja iniciant una certa recuperació, no? I bé, ens sentem allà, no? Nosaltres, evidentment, doncs això, pertanyem amb dos a Compromís, arribem allà i diguem, bueno, venim a canviar les coses, què podem fer, no? Què podem fer en un àmbit com les polítiques actives d'ocupació, que és un àmbit on la major part dels fons, a través dels quals es paguen les distintes polítiques, venen de l'Estat o de la Unió Europea i estan molt marcats. És a dir, et diuen, estos fons són per això, estos fons són per això, i per tant és difícil, diguem, tindre un marge d'actuació massa gran, no? I les polítiques actives d'ocupació, doncs bé, realment en la seva concepció, bueno, jo això ho dic, clar, en realitat són un instrument al servei de la persistència del sistema i moltes vegades inclús les desigualtats del sistema, no? És com una espècie de tirita que intentem posar a un sistema que sagna per tot arreu, no? I quan la gent no té feina o tal, intentem compensar-ho, no? Moltes vegades, malauradament, doncs amb dubtosa efectivitat, que això és una de les qüestions també que ens hem trobat, no?, com a impediment, i és que realment la literatura acadèmica, les evidències empíriques que tenim, doncs moltes mostren que moltes polítiques actives d'ocupació, com per exemple les ajudes a la contractació o determinats tipus de tallers d'ocupació, no serveixen massa més que per atindre la gent entretinguda. Que no és poca cosa, perquè de vegades també la gent necessita motivació, necessita reactivar-se, i jo crec que això és important també, no? Però hem d'avaluar realment quin impacte tenen les polítiques actives d'ocupació sobre la realitat, no? Més enllà d'ajudar a les persones, que es pot fer de distintes formes a través de distintes prestacions socials, no? Aleshores, nosaltres ens trobem en eixes polítiques que no sabem molt bé com canviar, que no tenim referents a fora que hagin fet coses diferents. Pràcticament les polítiques actives d'ocupació són molt similars en el conjunt de l'Estat espanyol, amb certs matisos. Tampoc a Europa hi ha grans coses diferents i comencem a investigar, no?, què podem fer en l'àmbit de les nostres competències que puga d'alguna manera ajudar-nos a transformar la realitat laboral, una realitat que nosaltres tenim molt, molt clar, no?, doncs que és precària, una bretxa de gènere brutal, situacions preocupants de salut en el lloc de treball, etcètera, etcètera, no? I comencem a llegir i a investigar, bàsicament. I, doncs, bueno, arriba a les nostres mans una sèrie de llibres escrits al Regne Unit per una corrent de pensadors d'allò que s'anomena sovint l'acceleracionisme, que el que diu, bàsicament, és una cosa que nosaltres teníem molt en la ment, no? I és que hem de recuperar, diguem, la capacitat de veure el futur amb optimisme, no? I de veure el futur amb esperança de transformació, és a dir, no veure, no sé, la tecnologia o l'automatització de la producció o, no sé, tantes altres coses, com una espècie de destí cap al qual anem de forma inevitable, sinó que d'alguna manera havíem de ser capaços d'apoderar-nos del nostre propi futur, no? I això era una idea molt engrescadora, no? I aquesta sèrie de pensadors al Regne Unit, doncs, parlaven de la qüestió de la reducció del temps de treball, no? I sorgia ja molt incipientment per allà, per part d'algunes plataformes, algunes empreses, tímidament havien fet alguna proposta, la idea de la reducció de la jornada laboral a 4 dies. Clar, jo quan vaig llegir a aquell llibre, un llibre de Nick Cirnec i Alex Williams, que se deia Recuperar el futur, si no recorde malament, o algo així, doncs la veritat és que em va transformar molt, no? Perquè d'alguna manera m'encaixaven totes les peces, no? Començava a pensar que la reducció del temps de treball era una qüestió històrica que tenia sentit, que a més era possible econòmicament, que tenia beneficis socials, que tenia també una derivada mediambiental molt important i que, a més, era un espai on, de forma proactiva, i jo crec que ahí està la diferència del que nosaltres hem aportat, diguem, aquesta qüestió, no? A través d'un plantejament proactiu d'incentivar, és a dir, de no obligar, sinó incentivar allò que ja està passant en la realitat, podíem contribuir a canviar estructuralment algunes qüestions que ens interessava tocar en el mercat de treball, no? Per tant, a partir d'ahí, en un primer moment, el que, clar, nosaltres això en un primer moment, perquè clar, és que les coses han canviat molt, no? En un primer moment, quan arribem a aquesta idea, nosaltres pràcticament ni ens atrevim a posar-la en el debat públic. Sí, nosaltres ho fem, diguem, d'una manera secundària, diguem, revestida d'altres coses, no? Nosaltres el que teníem molt, molt clar era el que et deia al principi, que teníem que començar a parlar de futur, no? I que, malauradament, el futur en l'àmbit laboral moltes vegades era vist, diguem, com un futur negre, que anava a pitjor, tots anàvem a viure pitjor, i això jo crec que els joves ho portem també molt a dintre nostre, ho hem vist en els nostres pares, etc., i pensem que tot va anar a pitjor, no? Per tant, un primer pas era recuperar aquesta esperança de futur, no? I aleshores ahir nosaltres comencem a fer una tasca
de parlar de futur des del Servei València d'Ocupació, que era una cosa que des de les taules grises de paper, plenes de papers de l'aleshores Servef, doncs era una cosa una miqueta fins i tot revolucionària, no? Començar a parlar de futur en aquest aspecte. Comencem a organitzar tota una sèrie d'activitats, iniciem el primer procés participatiu per repensar el Servei Públic d'Ocupació, que és el que du després al canvi de nom, muntem una sèrie de congressos sobre el futur del treball, comencem a parlar de futur, i dins d'ahir comencem a posar espais per a parlar sobre el temps de treball. Per això dic d'una manera, entre cometes, dissimulada, perquè nosaltres sabíem del que volíem parlar, però era un debat que en aquest moment no estava en la societat ni en les empreses i que era relativament atrevit entrar en ell, no? A poc a poc les coses comencen a canviar, alguns experiments al món, algunes empreses que comencen a testar aquesta nova realitat laboral, doncs comencen a donar ales una miqueta la proposta, i en 2018, si no recordo malament, Enric Nomdedeu, en la Setmana de l'Economia d'Alzira, llança la proposta i diu que la Generalitat incentivarà les empreses que reduïsquen el temps de treball. Amb una anècdota, que bueno, ja que sí, tenim més temps, no?, per abundar en aquestes coses, que és la que realment ajuda a posar en el debat públic valencià almenys aquesta idea, i és que resulta que per qüestions de l'atzar, nosaltres, bueno, de l'atzar no, per un error humà, nosaltres ens equivoquem en la nota de premsa que enviem des de la Generalitat i diem que anem a incentivar la reducció de la jornada laboral a 3 dies per setmana. Val? Per una equivocació, diguem, en la cadena de revisió de la nota de premsa. Això genera tota mena de titulars, ens criden de tot arreu, etc. I nosaltres diem, ostres, clar, la gent superinteressada en això de treballar 3 dies a la setmana, quina barbaritat era. S'havia escoltat ja en algun lloc parlar de 4, però 3, això de que anava, no? I ens criden de tot arreu. I nosaltres, clar, ens reunim i diguem, ostres, què fem? Diguem que ens hem equivocat? O com gestionem aquesta situació? I diguem, no, tirem cap avant, diguem que, bueno, lo de 3 o 4 és una qüestió secundària. Al final, allò important era parlar de la reducció del temps de treball, no? Eixim del pas d'ahir, i a partir d'ahir és quan la proposta comença a prendre volada. Són coses d'estes, ja dic, anecdòtiques, no? Però és realment a partir d'aquest error quan molts mitjans comencen a fixar-se en la proposta. I a partir d'ahir, doncs, ja comença tota una sèrie de temps on la proposta ha anat creixent, ha anat madurant, s'ha anat acompanyant per part d'iniciatives de partits polítics arreu de l'Estat, etc. Empreses en l'Estat espanyol que també ho han testat. Els mitjans, doncs, han continuat donant molta corda al tema. De fet, nosaltres, vull dir, jo crec que és inèdit la participació que hem tingut en mitjans per part de la Secretaria Autonòmica d'Ocupació. Dubte que n'hi hagi ninguna altra Secretaria Autonòmica d'Ocupació de la Generalitat o qualsevol altra entitat del sector instrumental de la Generalitat que hagi tingut tanta presència en mitjans. Hem parlat per a pràcticament arreu del món. A mi m'ha cridat el Financial Times, hem estat en reportatges de cadenes internacionals de tota mena. Hem tingut una allau realment molt gran d'atenció. I això ens ha donat l'oportunitat de posar el debat en l'espai públic i al final parlar de quin tipus de treball volíem, etcètera, etcètera, no? Per tant, això, no sé si t'he respost més o menys. M'has fet mitja entrevista, la qual cosa malament. Bueno, jo he anat contant conforme me venen les coses. Però m'ha agradat perquè has contat 3 o 4 coses. Bé, primer anem a fer un poc de publicitat. 4 dies, treballar menys per a viure en un món millor, que és de sembra llibres, efectivament. Sí. Que ja està a la venda en totes les llibreries. Correcte. Anem per farina. A veure, has comentat algunes coses que, en certa manera, mai se deurien d'admetre públicament, com la de ens vam equivocar fent una declaració i vam decidir damunt tirar avant. O sigui, en sentit de... Però, bueno, també és una manera de veure com treballen les conselleries, sí, no? Moltes voltes tenim la imatge d'eixa cosa o... És un poc, no?, el que deia ton pare. Jo venia així i resulta que, al final, sou humans. Sí, totalment. És a dir, jo crec que, i això ja ho dic a nivell personal també, això és una de les coses que a mi, i de fet ho conté a amics i coneguts quan em parlen o em pregunten sobre les qüestions del govern, que al final allà també som persones humanes, és a dir, i realment no tenim aquesta espècie d'aura superior per la qual som el govern i funcionem d'una determinada manera diferent a la que funciona la resta de la societat. Per tant, ens equivoquem igualment, improvisem igualment. Per exemple, en aquesta qüestió de la proposta dels 4 dies, crec que nosaltres hem sabut enfocar-ho de la manera correcta i crec que és el nostre mèrit en tot cas, i haver apostat, diguem, per una certa transversalitat, un cert pragmatisme en el plantejament de la proposta, que crec que
modestament, doncs sí que podem atribuir-nos, però la resta també han sigut un conjunt de doncs, casualitats del moment, doncs, errors, algunes coses, acompanyament per part d'altres actors en arreu de l'Estat i arreu del món, i bé, són aquestes conjuncions que passen i nosaltres segurament doncs, hem tingut algun dels mèrits, no? Però evidentment no tots els mèrits són nostres, no? En aquest aspecte. També hi ha una altra cosa de la cuina de la política que has deixat veure, i és que anaves comentant, o sigui, vull dir, això és una mesura estructural. Tu has descrit abans com funcionava o com funcionen les polítiques d'ocupació pública i de desocupació, i al final el que vos dediqueu a fer en el 95% dels casos és a posar pedaços, a intentar apanyar una cosa que en certa manera vos ve donada, no? Exacte. Vull dir, el cicle econòmic és entre cometre la responsabilitat del ministre d'Economia i vosaltres heu de jugar en això. Però la cosa que has dit, que no necessites donar compte, és que dius que no vos atreviu a treure això al debat públic. Clar, això és una mesura estructural que afecta al mercat laboral, però no són les mesures estructurals el que de normal es fa des d'una secretaria autonòmica d'ocupació. Llavors, és que clar, jo suposo que efectivament no vos atreviu perquè segurament serà la primera volta en la història que una secretaria autonòmica d'ocupació se dedica a fer coses. Que potser resulta que aquesta no és la solució, però com a mínim... Sí, sí, totalment. A veure, jo crec que això, vull dir, nosaltres el que hem intentat fer, quan dia que no ens atrevíem, no? Ja no és que no ens atrevíem, sinó que no consideràvem, diguem, convenient entrar directament al debat. No? Nosaltres, jo crec que intentem ser molt reflexius, també el secretari autonòmic ho acostuma també a dir habitualment, que ens agrada practicar el mètode científic, estudiar les coses i com a mínim plantejar-ho de la manera que creguem més adequada, no? I no deixar-se guiar únicament pel curt termini, pel curtterminisme, no? I començar a això. I nosaltres el que creiem en el cas d'aquesta proposta és que teníem que abonar el terreny abans de poder començar a desenvolupar-la. El que passa és que després les coses ens han vingut donades i nosaltres realment hem tingut que accelerar. És a dir, nosaltres hi ha punts on ho comentàvem internament i és que això se'ns ha anat de les mans. És a dir, perquè estem parlant de que l'Estat va desenvolupar un projecte de 10 milions, no sé què, un altre dia eren 50, vull dir, hem estat en les negociacions a Madrid amb el Ministeri també formant part d'això, vull dir, nosaltres, evidentment, vull dir, en aquest sentit, de vegades ens hem sentit una miqueta arrossegats, no?, cap a aquesta proposta, però sí que és veritat el que comentes, no?, que malauradament hi ha un curtterminisme important i fins i tot alguns esforços, jo crec que importants, que hi ha per fer coses com, per exemple, el canvi de model productiu, etc. Amb certa voluntat, jo crec que aquest govern ha manifestat una voluntat bastant decidida d'avançar en aquesta direcció, però moltes vegades moltes de les iniciatives que es fan doncs acaben amb un informe que ha fet no sé qui de fora de l'administració en un calaix i que queda molt bonic i que fixa unes metes i uns indicadors i després ja la política s'ajustarà a això lliurement d'alguna manera, no? Per tant, jo crec que hem d'aprendre encara i molt a fer bona política pública. I clar, això és complicat, no tan sols per als polítics, sinó per a tots, vull dir, per als que estem d'alguna manera en esta segona línia també, no? Perquè, clar, quan tu estàs en el servei d'ocupació, no? Efectivament, moltes de les polítiques que fem són pedaços, però moltes vegades són pedaços que ajuden a que algunes famílies puguin tindre la nevera plena a final de mes. Per tant, això és fotut, vull dir, és fotut. Tu saps que aquesta política podria ser millor, podria ser més efectiva, però tens una situació dramàtica en el carrer, no? Per tant, de vegades, fins i tot a nosaltres, parlar de futur o parlar de la setmana, dels quatre dies, etc., doncs, en certa manera, tens un pepito grillo dins que te diu, ostres, això no serà molt agosarat tenint en compte la realitat que tens a fora, no? Clar, nosaltres sempre responem, allò urgent no ha de llevar allò important, perquè, a més, això és una de les coses que critiquem, i jo també ho faig en el llibre, no? I, sobretot, crec que és una crítica que cal dirigir, en aquest cas, a l'espai polític on nosaltres ens movem, no? Als moviments progressistes, a l'esquerra en general, no? Que durant massa temps, doncs, el discurs en l'àmbit laboral ha sigut rehén de la realitat dramàtica que tenim, i això és perfectament entendible, no? Però sense tenir un horitzó i saber cap on volem avançar, doncs difícilment podrem transformar la realitat, no? Per tant, nosaltres teníem clar que quan vam arribar que nosaltres no podia ser que l'única alternativa en matèria de política laboral quan ens preguntàvem fora
derogarem la reforma laboral o qualsevol barbaritat d'aquestes, no? Perquè això no vol dir res. Què volia dir derogar la reforma laboral? Tornar a l'Estatut dels Treballadors franquista? Vull dir, no té cap sentit, no? Per tant, no hi haven alternatives tampoc en aquest aspecte. Per tant, jo crec que les hem anat construint i bé, jo crec que el temps de treball és una qüestió interessant i que donarà que parlar pròximament i de fet el Ministeri d'Ocupació també té voluntat de treballar-ho des d'un altre enfocament, etc. Però crec que és una qüestió nuclear que toca molts pals de les qüestions que es preocupen actualment, la conciliació, el canvi climàtic, etc, etc. I que crec que a nosaltres ens ha donat d'alguna manera, doncs, una espècie, diguem, de via on hem pogut parlar de futur, on hem pogut eixir, no? Més enllà d'aquesta realitat dramàtica que d'alguna manera és la que evidentment condiciona les polítiques actives d'ocupació i és perfectament entendible en aquest sentit, no? Per les disjuntives que tens fins i tot quan estàs allà prenent aquestes decisions. Dius que aquesta és una mesura que s'ha accelerat en el sentit de que vosaltres la llanceu i jo suposo que el creixement ha sigut exponencial. D'una banda, hi ha una pregunta que la volia per al final, però me la vaig a fer ràpida. Vosaltres, com a moviment polític o com a partit polític, quan, per exemple, Errejón apareix abanderant aquesta proposta i la premsa sembla que diga que aquesta és la proposta d'Errejón, com vos sentiu? Bé, no, nosaltres, ja ho he dit abans, no? Som, o almenys, quan parlem nosaltres, parlem de la Secretaria Autonòmica d'Ocupació, no? Per Enric i jo, crec que som persones prou pragmàtiques, no? Aleshores, crec que quan passen aquest tipus de qüestions entenem que la lògica política és la que és, la lògica mediàtica és la que és, i per tant ni ens enfadem ni ens sap mal, no? Jo he de dir que he treballat molt bé en la gent de Mas País i he fet inclús bons amics entre l'equip de Rejón i en la gent de Mas País. Hem treballat de colze a colze en la proposta i se'ns han consultat sempre que han fet alguna iniciativa allà. Nosaltres hem ajudat, hem estat en les negociacions, en l'Estat, conjuntament amb la gent de Més País. Per tant, en aquest aspecte, doncs, entenem que això forma part de la lògica política, que això ha ajudat també a elevar diguem, la proposta a altres nivells, com pugui ser el cas de l'Estat, que han guanyat moltíssim en repercussió i, per tant, nosaltres creguem que és positiu. Efectivament, després, doncs, el mèrit que es vulgui atorgar cadascú, o si no sé qui ho va dir primer o no sé qui ho va dir segon, jo crec que ha quedat en un plan al secundari, almenys per a nosaltres, no? Jo crec que encantats de treballar amb la gent de Mas País i de que la proposta ja ha pres rellevància en l'espai públic, i bé, jo crec que la prova d'això, vull dir, és que de fet el 27-28 de maig organitzem a València la primera cimera internacional per la jornada de 4 dies, on tindrem gent de tot el món, entre altres Íñigo Errejón o la ministra Yolanda Díaz, que vindran a parlar d'aquesta qüestió. Per tant, jo crec que hem sabut situar la proposta d'una manera proactiva en l'agenda pública i molts aliats ens han ajudat, i en aquest cas jo crec que la tasca de Mas País ha sigut molt important a l'Estat també, per a fer didàctica la proposta i per a fer-la arribar a la gent. Parlem d'acceleració. En certa manera estàs parlant d'acceleració política, en el sentit que, bé, jo crec que en el sentit de crear una corrent d'opinió sobre la importància d'això, xapó, un 10, perquè efectivament ho heu aconseguit. Però jo crec que així n'hi ha una altra acceleració que ara ens explicarà. Sí, jo crec que el llibre sí que es veu i és, sobretot després de la pandèmia, una sèrie d'inèrcies o de tendències que efectivament s'han accelerat i fan que això siga més. Sí, efectivament, clar, vull dir, jo crec que veníem de la crisi econòmica de 2007-2008, no?, que s'arrossega durant pràcticament molt de temps, fins que nosaltres inclús arribem a la Secretaria Autonòmica d'Ocupació, ja ens trobem en eixa recuperació incipient, però encara cueja molt la crisi econòmica, no?, que és una crisi que jo crec que després va donant lloc a altres crisis, no? Jo, de fet, en el capítol 3 del llibre parla de la triple crisi, no? Per una part, la qüestió de la crisi econòmica, no només la crisi, diguem, de caràcter conjuntural, no?, aquella vinculada, pues, això, amb que hi hagi molt d'atur, etcètera, etcètera, sinó la crisi també estructural que patís encara, jo diria que igual no tan greument com en aquell moment, però a nivell de model productiu valencià, no?, amb una productivitat per sota de la mitjana,
amb una volatilitat d'ocupació molt gran, és a dir, tenim unes, allò que en anglès habitualment s'anomena lo fonamental, no? Els fonamentals de la nostra economia, doncs n'hi ha algunes coses que funcionen bastant malament, no? I que cal revertir, no? Per tant, hi ha una crisi conjuntural i una crisi de fons que jo crec que és la que després també comença a evidenciar-se, no? I cada vegada més gent és conscient de que una determinada especialització sectorial doncs té unes determinades conseqüències a nivell d'ocupació, que la qüestió de la productivitat és important, etc. No? Per tant, jo crec que hi ha un debat de fons sobre el model productiu que també el govern valencià precisament ha impulsat i per això mateix té una conselleria de model productiu, no? Disseny de model productiu, no? I s'han dissenyat tota una sèrie d'estratègies en aquest sentit. Després d'ahir, jo crec que se deriven altres dos crisis, no? Per una part, la crisi social, no? O que toca diferents qüestions, com pugui ser l'àmbit de la conciliació, no? Cada vegada és més difícil doncs, poder formar una família en condicions, no? I organitzar-se, si no fora gràcies als pares, als avis, etc. És molt difícil conciliar la vida personal i familiar. Després, i això també ha pres volada en els últims anys i ahir també la gent de Mas País a l'Estat ha jugat un paper important, la qüestió de la salut mental, que jo crec que és una de les qüestions que també cal posar de rellevància en aquesta proposta, i és que el fet de treballar llargues jornades laborals, de patir una precarietat molt gran, de parcialitat no desitjada, una escletxa de gènere brutal, etc., té conseqüències sobre la salut de les persones. I això té conseqüències econòmiques, en tant que baixes laborals, per exemple, es calcula aproximadament que un terç de totes les baixes estan vinculades, un terç de les baixes a l'estat espanyol estan vinculades amb problemes de salut mental, molts d'ells derivades de l'excés de treball. Tot això acaba generant situacions molt delicades, vull dir que doncs acaben en ansietat, en depressió, en suïcidis, etc. I això, malauradament, és una tragèdia molt sovint silenciada. I fins i tot en alguns països, que jo en parlo llibre, no? Com Corea del Sud, per exemple, no? Són economies molt potents, amb una productivitat molt elevada i amb uns problemes socials molt dramàtics pel que fa a l'àmbit de la salut laboral, no? Per tant, jo crec que això era una de les qüestions que també calia posar sobre la taula i que darrerament ha estat en el debat, no? I per últim, encara que no menys important, la qüestió climàtica, no? Crec que hi ha el convenciment, no? des de l'àmbit de la política econòmica, des de l'àmbit de les empreses, també cal començar a canviar determinats paradigmes per avançar cap a un model més sostenible, no? I que no pot ser que jo acabe tan tard de treballar, que tinga que comprar el menjar preparat, envasat, no sé què, que necessite 1.000 electrodomèstics per a que facin les feines que jo no puc fer, etcètera, etcètera, no? I que, a més, tinga uns patrons de mobilitat moltes vegades clarament insostenibles, no? Per tant, aquestes tres crisis es toquen, estan connectades i jo crec que la virtut de la proposta de la reducció del temps de treball, perquè al final, no ho hem comentat, no? Però el llibre evidentment utilitza el reclam dels 4 dies, no? Però jo sempre dic que el llibre del que parla és de la reducció del temps de treball, no? I que la reducció del temps de treball té moltes derivades i hi ha gent que parla de 32 hores, altres que parlen de 4 dies, altres que parlen d'altres xifres, però crec que allò important és tractar de resituar el treball en un espai que ens servisca a nosaltres per a créixer com a persones i no al contrari, que no ens servisca per, d'alguna manera, limitar les nostres vides. Continuarem amb l'entrevista, però abans una pregunta d'estes apuntades. A banda de la teva feina en el Labora, també eres professora a la Universitat de València. Sí. No et vaig ni a fer la pregunta. Resulta evident que tu no treballes 32 hores setmanals. No, efectivament. Jo crec que això es dona... De fet, habitualment ho comentem, no? Quan estem fent, pues, això, bolos per ahir, coses d'estes, jo i Enric ho comentem, no? Que nosaltres ens dediquem durant la setmana a pensar i després els caps de setmana... durant la setmana a treballar i els caps de setmana pensem que també és feina, no? En aquest aspecte, no? Efectivament, nosaltres, pues, jo particularment, doncs, clar, estàs tot el dia connectat, pràcticament, la feina pot arribar per la vesprada, pot arribar un diumenge, pot arribar un dissabte, jo, bueno, això és part de la nostra feina, en aquest cas, com a part de l'estaf polític de la Secretaria d'Autonomia i d'Ocupació, doncs les coses sorgeixen quan sorgeixen i es van treballant, i efectivament després l'àmbit de la universitat, on a més, bueno, jo soc professor associat, amb tota la precarietat que sabem que té aquest col·lectiu, etcètera, etcètera, que, bueno, que pràcticament és gent que ho fem una miqueta per amor a l'art, es podria dir, no? Perquè ens agrada l'espai, jo mai m'he volgut desconnectar de la universitat, de fet he començat recentment també i és la meva voluntat acabar un projecte de tesi doctoral voltant la qüestió de la reducció del temps de treball, etc. també, una miqueta per posar en valor tot el que he anat fent també en diferents espais, i efectivament, clar, vull dir, jo no sabria dir-te quantes hores treballes setmanalment, no? Però sí que estic permanentment connectat i que de vegades estic treballant a les 9 de la nit, altres a les 9 del matí,
i altres mentre diner estic contestant missatges o qualsevol cosa, no? Per tant, és difícil de dir, sí. Són víctimes també precisament d'eixa invasió, no? D'eixa fusió de la vida personal i professional, que és una altra de les coses que jo comento en el llibre, no? Clar, a mi em passa com molta gent, no? I això també, de fet, se'n parla una miqueta en el llibre, no? Que, clar, tenim la sort de ser afortunats, no? En el sentit de que probablement, diguem, les nostres aspiracions o les nostres tasques professionals coincidissin en allò que volem fer personalment, no? I, per tant, doncs, no arribem a considerar, diguem, el treball amb aquesta noció, no sé, amb la noció que podria tindre mon pare quan anava a la fàbrica, no? Que sabia que anava allà per a guanyar uns diners, per a poder viure bé i per a que la seva dona i el seu fill poguessin menjar, però no perquè fora una aspiració seva personal i pretenguera créixer allà, no? Per tant, aquesta diferència jo crec que fa que molts, entre altres jo, no?, doncs dediquem més hores, més esforços a qüestions, diguem, que estrictament tindrien que ser laborals, no?, i que pot ser, doncs, estem fent un diumenge o un dia a les 9 de la nit, no? És que, clar, si ens posem a xerrar, se'ns menja el temps, i jo després d'això tinc una reunió, per tal qual cosa tampoc puc allargar l'entrevista més de l'hora, però... Clar, és que són moltes coses. Per exemple, crec que així no hem tocat quasi un tema que vosaltres tracteu molt, que és el de l'ecologia d'aquesta proposta, perquè si la gent treballa menys temps, són menys desplaçaments, també el teletreball entra en favor, que és un, diguem, un dels canvis que ha vingut per la pandèmia, tot i que jo he de dir que jo ja això del teletreball ja ho vaig tindre abans del Covid, i és un canvi que ha vingut per quedar-se, almenys és la meva impressió. Tot i que, òbviament, jo treballo molt. Sí, sí, totalment. És a dir, això també, de fet, dedica un apartat del llibre, no?, a parlar de la catarsi, no?, que, en certa manera, ha suposat la pandèmia. La pandèmia ha demostrat que moltes coses que es pensaven que eren impossibles, eren possibles. De fet, nosaltres, per exemple, ara, a la Secretaria Autonòmica d'Ocupació o a la Vora, tenim reunions habitualment híbrides, és a dir, on hi ha una gent connectada, una sèrie de gent que es connecta des de sa casa o des d'on siga que estiga per assistir a la reunió, i altra gent està físicament a la reunió. I això no ho havia vist mai abans. Mai abans s'hauria pensat que això era possible. I quan algú demanava una videoconferència, era una cosa estranyíssima. I ara s'ha demostrat que no era així. De fet, nosaltres mateixos a la Vora vam ser capaços de demostrar que treballant des de casa eren més productius, fins i tot, que estan allà. És a dir, per exemple, tot el allau dels expedients de regulació d'ocupació que van arribar, en este cas, a la Direcció General de Treball, però on també es van haver de posar recursos per part del Servei València d'Ocupació, perquè si no, no es donava abast, no? Es van resoldre des de les cases. És a dir, a través del teletreball. El teletreball va ser productiu i la Vora va ser capaç de resoldre el major número d'expedients, probablement, de la seva història, teletreballant. No? Per tant, la pandèmia sí que ha posat, diguem, d'alguna manera en evidència, doncs, que el dogma que és de la presencialitat, no?, de que tu arribes a un lloc de faena i perquè estigues allí sentat estàs fent realment faena, quan tots sabem que això no és així, no?, doncs l'ha desmuntat una miqueta. I jo crec que sí que ha canviat el paradigma també d'algunes persones, no? Jo crec que ho estem veient, per exemple, encara que en un context totalment diferent, però en aquesta qüestió de la gran dimissió als Estats Units, no?, on molta gent està dient: bueno, pues no sé, jo després de l'experiència que he viscut, no sé si les meves prioritats són les mateixes, no? Ja no sé si me val només que un lloc de treball estigui molt ben pagat. Necessito un lloc de treball que me doni flexibilitat, que me permeta perseguir les meves aficions o les meves ambicions personals, que me permeta tenir una família. Per tant, jo crec que la pandèmia sí que ha actuat un poc com a catarsi. Ja veurem què queda, ja veurem què queda. Però jo crec que sí que ha demostrat que moltes coses podien ser diferents, que eren coses que, de fet, ja estàvem dient alguns abans de la pandèmia, no? Per tant, crec que en aquest aspecte esperem que aquest efecte siga durador en aquest sentit. Una altra qüestió que, òbviament, ve de la pregunta anterior és la dualitat del mercat laboral. Pot ser un treball d'una fàbrica o un treball cara al públic o un treball dels molts que tenim en este país diguem, relacionats amb el turisme o el sector serveis. Una proposta com aquesta sí que pot tindre sentit, bé siga treballar 5 dies menys hores o el que siga, però què ocorre amb eixa gent que disfruta de la seva feina i que tots sabem que 8 hores no se fan, que se fan les que facen falta. Eixa dualitat com es gestiona? Clar, és complicat i, de fet, jo crec que en el llibre també intenteu, almenys, vull dir, no sé si ho soc, però almenys ho he intentat ser molt honest en el sentit de plantejar també els dubtes que jo tinc sobre al voltant de la proposta, no? I un dels dubtes és, precisament va per en aquesta direcció, no? Si d'alguna manera els sectors que precisament ja tenen unes condicions de treball, diguem, millors, no?, que en molts casos són aquelles empreses que s'estan plantejant avançar cap a la reducció de la jornada laboral o cap a la flexibilització, com per exemple el sector tecnològic,
etc. No? Si aquests sectors realment aconsegueixen avançar cap a aquest nou paradigma i viure millor, treballar menys, etc., etc., què passarà amb els que no puguen fer aquest salt, no? I què passarà específicament amb els sectors més precaritzats, no? Diguem que aquesta escletxa, no? Aquesta divisió, no? Aquesta distància entre aquests dos mons serà cada vegada major, no? Per tant, això és una de les coses que jo plantejo com a dubte en el llibre, no? Però que no crec que per això ens hagi d'impedir avançar en la proposta, no? És com allò de l'urgència, no? L'urgència no t'ha d'impedir focalitzar en lo important i, per tant, tampoc aquells llocs de treball que és, diguem, la necessitat d'enfrontar o de transformar aquelles realitats laborals més precàries tampoc ens ha d'impedir que per damunt doncs, hi hagi uns altres paradigmes diferents que vagin d'alguna manera arrossegant el teixit productiu en una determinada direcció, no? Però coincidís que és molt complicat, no? I jo sé que, evidentment, n'hi haurà gent que... De fet, jo utilitzo alguns exemples que conec de primera mà, també, del sector serveis, etc., al llarg del llibre, no? Jo sé que hi haurà gent que arribarà a aquest llibre i dirà, ostres, com me parles a mi d'això, no? Si jo estic vivint una realitat, no? Me deien, de fet, recorde per Twitter un debat que van tindre, però si jo no puc ni anar a pixar, no me deixen ni anar a pixar com en el meu treball, com tinc que parlar d'aquestes qüestions, no? Jo sé que n'hi ha realitats molt dures, no? I que cal comprendre i empatitzar i en aquest sentit cal posar tots els esforços per tractar de canviar-les, no? Però crec que la via que tenim per actuar també és això, tractar de moure les coses per dalt perquè d'alguna manera actue com a una espècie d'això, d'efecte arrossegament que acaba transformant també dinàmiques baix, no? Crec que part de la transformació passa per les empreses, però també passa per les persones, eh? També passa perquè les persones treballadores, allà on puguen i on puguen permetre's aquest luxe també, en certa manera, no? Doncs comencen a valorar més qüestions qualitatives vinculades amb el seu lloc de treball. Clar, per això, evidentment, has de poder arribar a final de mes primer, no? I això és la complexitat. És que, clar, vull dir, jo sí que entenc que per a vosaltres teniu el dia a dia i esta línia a llarg termini, però, clar, o sigui, a mi la sensació que me fa, i sospite que és també la vostra, és que sabeu com comença això, però no sabeu com acaba. Clar, no, efectivament, és a dir, nosaltres, com tu has dit, aquesta és una línia que hem treballat, que estem treballant, doncs això, amb aquesta visió, diguem, de mitjà i llarg termini, la resta del seu valència d'ocupació, jo diria que si no el 90% del seu capital humà, dels seus recursos, està destinat precisament a resoldre les urgències, encara que aquestes propostes puguen ser molt cridaneres, no? Nosaltres, de fet, més enllà de l'organització de congressos, jornades, etc., pràcticament no hem mogut pràcticament diners en aquesta qüestió, no? Ara, en 2022, és quan entrarà en vigor aquest nou programa d'ajudes, però és un programa que ens ha costat molt de dissenyar, no teníem cap referència, no sabíem com fer-ho, i ja sabem que l'administració està molt acostumada a uns determinats ritmes, a uns determinats procediments, i canviar això ha sigut també un dels grans reptes. A més, ens ha pillat la pandèmia pel mig, en tot això. I, per tant, ha sigut complicat en aquest aspecte. Però això no sé què m'havies preguntat exactament, però... Bàsicament però és... Això, no? Jo ja sé això com comença el problema. Ah, sí, que no acaba clar, efectivament, no sabem com acaba. Nosaltres, en aquesta visió, diguem, pragmàtica, no?, que he insistit, no?, nosaltres hem plantejat aquesta mesura com una proposta experimental, és a dir, com un programa experimental, que evidentment basem en una evidència científica favorable, és a dir, no és un programa experimental de anem a tirar-nos per un acantilat i a veure què passa. És una iniciativa que diu tirem-nos a la piscina, però és una piscina que en principi pensem que hi ha aigua, o com a mínim en tracta d'assegurar-nos i pensar que hi ha aigua. I de fet, la sensació que tenim ara, a dia d'avui, és que sí que hi ha aigua. És a dir, nosaltres des de que hem llançat la proposta i s'ha fet pública per part de la Generalitat i encara, de fet, no s'ha obert, diguem, les convocatòries, ens han visitat moltíssimes empreses d'arreu del territori i empreses gens insignificants, és a dir, una divisió tecnològica, per exemple, d'un dels principals bancs del país va estar sentat a casa nostra valorant com a avantatge d'instal·lar-se en València l'existència d'aquest programa. Pensem que sí que hi ha aigua, no? Però cal veure-ho. I, evidentment, hi ha dubtes i hi ha incerteses. No sabem com funcionarà, no sabem en quins sectors funcionarà més, en quins menys, quins efectes tindrà, si n'hi haurà moltes empreses interessades, si no, si haurem de corregir a meitat termini. El programa que hem plantejat en la Generalitat és un programa també a 3 anys vista, que és igual també... De nou tornem a parlar d'això, no? Una miqueta
trencant en la lògica política habitual, no? Que seria, anem a fer una cosa immediata que funcione ja i ho venem i ho empaquetem i ja està, no? Estem pensant en una cosa que va superar-nos, en principi, políticament, no? I que pretenem que vagi més enllà, de fet, com a mínim 3 anys, no? Per tant, efectivament, no sabem on acabarà. No sabem tampoc on acabarà, pues, què es farà a l'Estat, on s'està plantejant un programa d'ajuda similar. És una, diguem, una iniciativa en desenvolupament. De fet, avui mateix me contactava l'editorial, me contactava la gent de Sembra Llibres per dir-me, hem de preparar la segona edició del llibre perquè està funcionant bé, etc. I clar, jo plantejava, dir, ostres, ja n'hi ha moltes coses que actualitzar, no? Doncs Bèlgica va sortir fa unes setmanes plantejant una proposta molt interessant, també amb determinats problemes, etc. Moltes empreses estan avançant en aquesta direcció, nous pilots al Regne Unit, a Irlanda, etc. És a dir, s'està movent d'una manera molt ràpida, però efectivament no sabem on acabarem i si ens eixirà bé la jugada o no. Ho anirem veient. És que, bueno, has tocat moltes coses, però és un poc així. O sigui, heu dit, ho plantegem a 3 anys, les eleccions són l'any vinent. És a dir, és que quan finalitzi el programa estareu o no. Això depèn de la ciutadania. Efectivament. O sigui, jo crec que nosaltres, diguem, treballem moltes vegades, no sé si a vegades, clar, a vegades penso, ostres, igual som ingenus, no? Vull dir, per al final estar plantejant una cosa, diguem, que ens va més enllà, no? Però d'alguna manera hem tractat també de buscar complicitats, és a dir, nosaltres no hem fet això sols, sinó que hem presentat, per exemple, s'han presentat en les Corts Valencianes diferents propostes al respecte i tots els partits del Botànic hi han donat suport. Per tant, nosaltres en principi ens sentim legitimats, diguem, pel govern per avançar en aquesta direcció, encara que siga una proposta o una iniciativa que han liderat, en este cas, Compromís. Per tant, també actuem en el sentit aquest de la responsabilitat, no? De saber que hem de comptar amb tot un conjunt d'actors, no només amb els partits polítics, sinó també amb els sindicats, amb la patronal, etc. Nosaltres aquesta proposta l'hem dut als nostres consells de direcció, l'hem parlat amb sindicats, han tingut accés a tots els documents d'elaboració de la proposta. Hem sigut molt conscients, igual que al principi sabíem que la proposta havíem d'abonar el terreny per a que realment fora fructífera i no fora flor d'un dia, també hem sigut conscients que el programa que havíem de desenvolupar, si volem que realment funcione, ho ha de fer a mitjà i llarg termini, ha de comptar amb les empreses, han de comptar amb els sindicats, ha de comptar amb la patronal, i els resultats veurem quins seran, efectivament, és incert. Com bé has dit, heu treballat per a que la piscina tinga aigua. Correcte. Suposa que depenent de la resposta ja veureu si vos podeu tirar de cap o si podeu tirar per un precaució. Efectivament. En qualsevol cas, jo crec que també això és una cosa que hem de posar en valor en política pública, és a dir, la necessitat d'experimentar i fins i tot d'equivocar-se. És a dir, com tot en la vida, és a dir, si no provem nous camins, no provem noves alternatives i no les testem sobre la realitat, mai sabrem si funcionen o no. I, evidentment, hem d'actuar d'una manera responsable, no hem de dilapidar diners públics en qualsevol iniciativa que no tinga sentit, no? Però en allò que tinga una base científica, una base empírica sòlida, com és aquesta proposta, jo crec que hem de posar en valor que el sector públic s'arrisque, que experimente i que de vegades es pegarà una trompada contra el fons i no traurà res de profit. Doncs pot ser après en el procés. Jo crec que ho hem de posar en valor i estem molt poc acostumats, malauradament, així, al País Valencià i a Espanya en general, a fer política pública, diguem, experimental, en aquest sentit, cosa que sí que es fa habitualment en altres països, els països nòrdics, etc., no? Que han estat testant, per exemple, qüestions com la renda bàsica, etc., i a partir d'això s'aprèn molt, també. Crec que t'agafa la invitació, dins de 3 anys veurem com ha evolucionat tot, és a dir, fins a quin punt la cosa dona per a tirar-se de cap o no. Com a mínim sí que sabem que hi ha empreses interessades, per la qual cosa sí que podràs valorar com a mínim la idea inicial de com a mínim certs sectors, quina és. Clar, sí, efectivament. Nosaltres també, les nostres ambicions són molt modestes, eh? Vull dir, tant a nivell pressupostari com a nivell... És a dir, nosaltres, per exemple, hem plantejat una inversió del voltant d'uns 10 milions d'euros al llarg de 3 anys, inicial, és a dir, una inversió inicial. Per què? Perquè sabem que, és a dir, volem que això funcione i que els diners que posem s'executen. No és una qüestió de demanar per demanar, no? Com, per exemple, l'Estat, doncs, va sorgir la primera proposta en una negociació dels pressupostos generals de l'Estat i van demanar 50 milions per això. Però si no tens feta ni l'ordre, no saps com va executar-se, no saps com va funcionar, no tens les empreses, etc. No és una qüestió, diguem, quantitativa. Preferim que participin poques empreses i que puguem fer un seguiment real de la iniciativa. Per exemple, nosaltres, clar, el pla és realment exigent, és a dir, per a les empreses. Nosaltres anem a compensar-li el 100% de la diferència en el cost salarial per hora de l'ajust, però anem a demanar-li a canvi a l'empresa una sèrie de coses
bastant significatives. És a dir, l'empresa ha de fer un pla de modernització de la seva productivitat, perquè una de les claus és mantenir salaris. Per tant, si n'hi ha que mantenir salaris, n'hi ha que mantenir la productivitat o millorar-la. Per tant, això és una qüestió clau, i ahir m'he involucrat també a l'IBACE, a l'Institut València de Competitivitat Empresarial, que avaluarà els plans que presenten les empreses. Per tant, hi ha tota una sèrie de mecanismes per tractar d'assegurar que, com a mínim, tinga èxit o no, en el sentit de que quantitativament siguin moltes les empreses que participen, que com a mínim qualitativament les empreses que participen realment tinguin una experiència positiva. I ahir també anem a fer una tasca important d'avaluació, també en col·laboració amb una plataforma internacional que hi ha una sèrie d'universitats d'arreu del món, com el Boston College en Estats Units, la Universitat de Cambridge en el Regne Unit, etc. Esperem que se pugui sumar la Universitat de València també. Van a fer una avaluació en conjunt de tots aquests projectes i, per tant, aprendrem també molt d'allò que ha anat bé i allò que pot ser que no hagi anat tan bé. Bé, Joan, se'ns està acabant el temps, però este tema donaria per hores. Malauradament no podem parlar encara de coses concretes. Tens alguna última reflexió al respecte d'això? No, jo crec que no. Jo crec que és una qüestió que hem de tractar de posar dia a dia en el carrer. És a dir, de fet, per exemple, la part final del llibre, no? A banda de fer la reflexió, diguem, estructural, econòmica, etc., no? Doncs hi ha moltes coses que jo crec que en el dia a dia també podem començar a canviar, no?, la percepció que tenim del treball, no?, i a començar, doncs, això, no?, d'una cosa tan senzilla com quan coneixem a una persona, no?, li preguntem, i tu, què fas? I habitualment esperem que ens responga què fa, diguem, cobrant, és a dir, què fa de trellat, de realitat, és a dir, no esperem que ens diga, no sé, que va a tocar el piano, que va a correr per les vesprades, això no ens val com a res a què et dediques, no? I jo crec que hem de fer tots un poquet una tasca de valorar realment aquelles tasques que realment pensem que no són treball, o per exemple les tasques de cures, les tasques domèstiques, que tan importants són per al sosteniment de la resta de l'economia, no? Per tant, crec que independentment de les qüestions estructurals que no depenen de nosaltres, sí que a nivell individual podem fer moltes coses també per a començar a repensar el treball, a valorar més el nostre temps i a traslladar això als espais que pertanyga, no? En aquest cas, doncs, a la política pública, però també a la negociació col·lectiva, a l'activitat sindical en les empreses. És a dir, crec que totes i tots d'alguna manera podem participar, encara que siga d'una manera molt, molt xicoteta i en base a les nostres limitacions personals i econòmiques i de tot tipus, però crec que totes i tots podem col·laborar en tractar això, no? De treballar menys per viure en un món millor, que és precisament, doncs, el subtítol del llibre. Bé, doncs en esta reflexió finalitzem, Joan. Moltíssimes gràcies per haver vingut ací. Ja saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis. I, bueno, de fet, t'agafem la paraula. Tornaràs dins de 3 anys i analitzarem a veure quanta aigua tenia la piscina. Moltíssimes gràcies per la invitació. Ha estat un plaer.